home, que són estos milions que hem trobat aquí en terra? Què són tots estos diners? Pues... Pues són diners de joguina. Com de joguina? Sí, sí, joguines. És que los chicos... És que los chicos ho amaguen aquí baix. Però jo vaig per a repartir-ho. Però és que nosaltres no ho tenim. Però jo vaig per a repartir-ho, Martina. I tot això d'aquí, què és això d'aquí? És morat, és el rac. El drac-rac. Va la cançó del drac-rac. I avui? I tot això. Mare meva, quin munt de coses. I avui què vos voleu cantar? La cançó de rac-rac. La cançó del... Rac-rac. Del pot petit. Va, doncs, que començarem a escoltar-vos, eh? Una, dos i tres. Ell és mort.